I si us digués que un ramat de cabres pot ajudar a cuidar Collserola mentre es produeix iogurts i formatges? Cada vegada els productors i consumidors d'aliments estem més allunyats i això, sumat a les traves burocràtiques i a les dinàmiques del mercat, fan que la petita pagesia vagi desapareixent. Som el ramat de Can Bofill, un ramat de cabres paiolles per produir aliments agroecològics fent silvopastura i basat en la corresponsabilitat a la Serra de Collserola. Però les cabres fan molt més que llet. Pasturant mengen part del sotabosc i ajuden a la prevenció d'incendis i a cuidar l'entorn. Compartim amb l'Ateneu Cooperatiu que l'economia pot crear un impacte social i ambiental positiu, posant el territori, el ramat i les persones al centre. Tot això no seria possible sense la tartana, la PACA i la COP57, quan vam decidir comprar la finca i gestionar-la col·lectivament. Aquesta és la nostra aposta per fer les coses d'una manera diferent. Suma't i cabregem Collserola plegades.